Som melodies que recorren el carrer. Som els ritmes i els seus acords infinits. Som xarxa en transformació. Paraules que de boca en boca travessen la ciutat. Som dansa, moviment, emoció compartida. Som paraules vives que entrellaçades creen un vers comú. Som interès i descoberta. Som la mirada crítica i la creativitat col·lectiva. Som el passat que dibuixa el present, la memòria i les tradicions, la tecnologia i el progrés. Som cultura, de l'escola al carrer. Som educació, de casa als escenaris. Som comunitat, diversa, curiosa, plena de vida. Som interseccions d'aprenentatge i d'experiències. Som el Prat, on el món canvia.